gràcies per convidar-me a participar d'aquest vídeo, ja que segur que són moments un poc dolorosos, perquè sempre costa molt tancar una comunitat i sobretot que ja les germanes ja no puguin estar en el col·legi. Perquè cada una de nosaltres hem intentat deixar una petjada d'amor. Que us puc dir dels 12 anys que vaig estar fent feina amb vosaltres. Van ser uns anys de molta alegria i de goig. Molta sort en aquesta nova etapa, tots els canvis són positius i una abraçada ben forta tant a vosaltres com a totes les que heu estat en aquesta comunitat. Des que jo vaig venir a l'escola, un petó ben fort. A l'equip de mestres de la comunitat de grans us volem desitjar molta sort en aquest nou camí que ara inicieu i us volem obsequiar amb aquest poema. Si el món fos escrit en llapis, podria esborrar la lletra que vol ferir. Podria esborrar mentides que no cal dir. N'esborraria l'enveja que porta mals. L'esborraria grandeses de mèrits fals. Però és escrit en tinta de mal color. El color brut de la guerra i del dolor. Qui voldria escriure un nou món més just i net? Potser que tu i jo ho provéssim. Ben valents, lletra per lletra, des del nostre raconet. Joana Raspall. Un agraïment sincer per tant de treball, tanta dedicació i feina desinteressada, que avui arriba a la seva fi, però que romandrà en el temps, pel llegat que ens deixeu. I intentarem mantenir aquells valors que al llarg de tants anys han estat sant i senyal d'aquesta casa. Sabíeu que a vegades volem expressar el nostre amor i no sabem com fer-ho, o no podem fer-ho amb paraules? Doncs ho fem amb abraçades. I les abraçades ens donen... Transmeten serenor, Vens la por, Et briguen alegria, aquieten l'ànima, minva l'escladat. alimenten l'autoestima. Per nosaltres heu sigut això, una abraçada. i aquesta és l'abraçada nostra per totes vosaltres. Apreciem el dia a dia, cada nit, cada minut que passa i cada instant. Ens adonem que tenim al voltant gent fascinant, que ens enriqueix, que ens omple d'amor, que ens fa oblidar plors. Trobem regals on potser no hi ha. Descobrim detalls on ens creiem negats. Mirem sense pressa el nostre entorn, aprenem, però també ens entristim, ens desencisem. I de nou tornen les llàgrimes, les emocions, les alegries. Ens fa plorar la llenositat, la senzillesa, tot el que és lluny d'aquell castell de naips construïts amb enganys. Ens atrapen els cors oberts, aquells que ho donen tot sense demanar res. Hem après a ser nosaltres, a no dubtar, a dir el que pensem i a plorar sense consol. I és que hem après que viure és això, patir, desesperar, però també sentir i estimar. Sí, finalment hem decidit que ens agradeu. Gràcies, germanes, per acollir-nos. Tot hagués estat diferent si no ens haguéssim triat. Gràcies! Heu deixat petjada en els nostres cors. Gràcies per tots aquests anys compartits amb nosaltres i tots i cada un dels moments memorables que ens heu regalat. L'escola no serà de sense vosaltres. Ballarem pel vostre llegat. Tot i la distància, sempre tindrem el nostre fil vermell que ens uneix. Heu sigut, sou i sereu el nostre llum. Però mantindrem viu el vostre record. Feat Montcada és i serà sempre casa vostra. En un cor com el vostre hi cap tot i tothom. Gràcies per confiar en nosaltres, no us oblidarem.